Benvolguts compatriotes, fa 4 anys més de 2.300.000 persones vam sortir de casa per anar a votar, cridats pel govern que vaig tenir l'honor de presidir, a participar en el referèndum per decidir si Catalunya havia de ser o no un estat independent en forma de república. Vam vèncer la por de totes les amenaces anunciades, de tots els helicòpters que ens passaven pel damunt amb actitud desafiant, de tots els policies enviats a intimidar-nos. Vam vèncer la por i això ens va fer guanyadors. Vam vèncer la ràbia de veure el mal que ens volien, de veure com ens pagaven i com destruïen el que trobaven al seu pas per poder arrencar-nos les urnes i les paperetes, i vèncer la ràbia també ens va fer guanyadors. Vam vèncer la divisió i ens vam conjurar a anar plegats a votar, sense preguntar-nos quina era l'urna d'aquests i la d'aquells, sense preguntar al qui teníem al davant o al darrere de la cua de quin partit era o quina llengua parlava, i això ens va fer definitivament guanyadors. A la violència hi vam oposar l'actitud de resistència pacífica. A l'odi que els vèiem en les seves mirades, en les seves porres, en els seus gestos, hi vam respondre amb una dosi d'esperança positiva, d'alegria democràtica. I a la temptació de la divisió, els més de 2.300.000 persones que vau sortir de casa, i vau respondre convertint aquella jornada en una victòria històrica, una lliçó de democràcia i de dignitat popular que avui és un referent internacional. En aquests 4 anys l'Estat ha persistit en la seva repressió sense defallir. Hem conegut 3 diferents governs, un amb el Partit Popular, un altre amb el PSOE i l'actual amb el PSOE i Podemos, però no hem conegut cap projecte polític concret i ambiciós. Hem sentit moltes paraules i hem vist gestos més pensats per intentar fer creure al món que l'1 d'octubre ja era un full girat que no pas per abordar una resolució del conflicte amb coratge i amb honestedat. A la seva persistència hi hem d'oposar la nostra. Vam emprendre el camí de l'exili amb el deure de mantenir la dignitat de les institucions dissoltes pel cop d'estat del 155 i el discurs del rei espanyol, de mantenir la legitimitat de la decisió que el poble de Catalunya va prendre en referèndum i de protegir i mantenir viva la declaració d'independència. No ha estat fàcil i a vegades tampoc no ha estat agradable, però 4 anys després, la persistència té un nom, que també el sap tothom: Consell per la República. En relació amb Catalunya, l'estat espanyol només té un objectiu principal, que és el de liquidar la nació. Eliminar, diluir o rebaixar tots aquells elements que ens conformen com a nació, des del migrat autogovern de les nostres institucions històriques fins a la llengua catalana, passant pel model econòmic i social. Convertir Catalunya en una regió administrativa, dòcil amb l'Estat i la monarquia, submissa a un règim, el del 78, que avui ja no pot dissimular la caricatura en què s'ha convertit, que el govern més progressista de la història consideri, per exemple, que la comissaria de Via Laietana és un exemple de servei públic que ha contribuït a enfortir la democràcia, no és només una falsedat històrica i un greu insult i ofensa a la memòria de tantes víctimes de la repressió que s'hi ha comès, sinó que és la confessió més descarnada de l'engany de la transició com a mètode per superar el franquisme. La transició, en definitiva, va ser un gran rebranding. I si l'Estat ja ha demostrat que té aquest objectiu, nosaltres hem de tenir clar el nostre. La pervivència de Catalunya com a nació només és possible com a estat independent. Tots els règims passats i presents s'han encarregat de demostrar que la nació catalana no és ni serà mai acceptada com a tal dins l'estat espanyol. En canvi, totes les formes polítiques del catalanisme, des del regionalisme fins al sobiranisme, han defensat el caràcter nacional de Catalunya. L'1 d'octubre va ser l'acte que va referendar aquest recorregut històric i va habilitar també el recorregut de futur. El Consell per la República és la institució que neix com a resposta a l'intent de l'estat espanyol de liquidar, a través de la repressió, el referèndum i les seves conseqüències polítiques. Aquests 4 anys han demostrat que hi ha camí, que hem continuat el camí i que hi ha formes de victòria que són a les nostres mans. Visca Catalunya lliure!